Buen día, consellera. No hace mucho tiempo Puigdemont dijo que este partido se juega en Europa, pero la verdad es que ustedes están acumulando reveses en Europa y muchos. Reveses con el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, reveses con el Parlamento Europeo, reveses con la Comisión Europea. La pregunta es, ¿van ustedes a explicar a la ciudadanía catalana sus fracasos en Europa? Per respondre a la pregunta, té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó, com vulgui. Bé, gràcies, president. Senyora diputada, quan aquests fracassos que vostè anuncia, que deu tenir més informació que el govern, es produeixin, òbviament no tindrem cap problema en explicar-los. Per repreguntar, té la paraula la diputada. Me cuesta mucho entender, consellera, cómo ustedes no están explicando todavía la decisión del Tribunal Europeo de los Derechos Humanos que avaló al Tribunal Constitucional cuando suspendió el pleno que tenía que aprobar la Declaración Unilateral de Independencia. Me cuesta que ustedes no estén explicando cómo el Tribunal Europeo de Derechos Humanos consideró que era una medida necesaria en una sociedad democrática, que era para mantener la seguridad pública, y sí, el Tribunal Europeo de Derechos Humanos consideró que se violaron los derechos políticos de todos los catalanes cuando la mayoría separatista pisoteó los derechos, abusando de su mayoría, pisoteó los derechos de los diputados que no pensaban como ellos. ¿Y qué ha pasado desde entonces? ¿Para qué ha servido? ¿Para que el Tribunal Europeo de Derechos Humanos le dé la razón al Tribunal Constitucional? ¿Y qué me dice de Puigdemont? Puigdemont se gastó aproximadamente 980.000 euros en medios de comunicación internacionales para el procés. ¿Y para qué ha servido, consellera? ¿Para que Cataluña siga siendo hoy una comunidad autónoma de España? ¿Para que Puigdemont, entonces máximo responsable de Cataluña, sea hoy un triste fugado de la justicia? ¿Y qué me dice, consellera, de los viajes del Govern de Torra a Bruselas? 87.000 euros. ¿Para qué han servido? Consellera, dejen de huir hacia adelante y no hagan como si no pasara nada, porque está pasando. Y no sean cobardes y digan la verdad a los catalanes, que están gastando millones de euros para el procés y no sirve para nada, al cubo de la basura. Bueno, sí, sirve para una cosa, para enfrentar a los catalanes. Y con eso, ¿ustedes qué van a hacer? ¿Ho tornaran a fer? Per respondre de nou, té la paraula la consellera. Muchas gracias, president. Sincerament, aprovechando que el Pisuerga passa per Valladolid, senyora diputada, vostè ha parlat de tot menys de política comunicativa, que representa que era pel que volia vostè preguntar a aquesta consellera, però que alhora no tindrà cap problema de respondre-li. Miri, escolti'm, campanyes de turisme i de promoció exterior, si vostès ho consideren malgastar els diners, doncs aquest és el seu problema. En tot cas, aquest govern segueix compromès amb la difusió i la projecció de Catalunya a l'exterior i per això fem la feina que fem. Vostè parla de les Nacions Unides i parla del Tribunal dels Drets Humans Europeus com si tot hagués quedat resolt i tancat, i això no és veritat. Segueixen aquests procediments oberts. El 27 de novembre el Consell dels Drets Humans s'ha de pronunciar a les Nacions Unides. No hi ha cap tema tancat, no hi ha cap tema desestimat, no hi ha cap tema resolt, i també permeti'm recordar-li el grup de treball de Nacions Unides sobre detencions arbitràries que ha dit que els presos polítics estan retinguts injustament i... Senyora diputada, parlen vostès dels viatges que es gasta el govern del president Torra. Jo els pregunto al seu grup parlamentari quants diners es van gastar per anar a trepitjar la gespa a Waterloo davant de la Casa de la República. Quants diners es van gastar per anar a trepitjar la gespa i, a més, la multa que els hi van posar per no haver demanat permís per manifestar-se. Per tant, lliçons les justes. De fet, vostès avui ens han demanat aquí en el Parlament de fer un ple per parlar de la Catalunya real.
Miri, no hi ha persones més allunyades de la Catalunya real que vostès, que l'únic que volen és la confrontació, que l'única raó d'existir és la confrontació i la divisió de la societat catalana. I nosaltres no ho permetrem. Nosaltres no ho permetrem. Nosaltres sí que treballem per la Catalunya real i avui el president Torra els explicarà exactament tot allò que fem per garantir els drets dels catalans i les catalanes. I com que estem, o com que vostès estan tan allunyats de la Catalunya real, preguntin-se si no és per això que no tenen cap alcaldia d'aquest país, perquè estan molt allunyats de la Catalunya real.